Doncs amb aquests tallers de robòtica de la missió a Mart, el que els nanos ens explicaven amb tota il·lusió, que havien estat programant, que havien estat salvant astronautes i roques, darrere d'aquest llenguatge doncs, hi ha una intenció molt clara de promoure tot el que és la creativitat, la innovació i el treball amb les tecnologies, no?, per difondre l'interès pel pensament científic i per la innovació. Però de forma transversal doncs, també han pogut treballar en equip, han pogut fer molt assaig i error, han pogut comunicar-se molt i han pogut entendre doncs, que darrere de la tecnologia hi ha d'haver un pas previ, doncs, que els robots i les màquines no fan les coses per allò que popularment es diu ciència infusa, sinó que realment hi ha d'haver un treball darrere, en equip és molt més enriquidor. El desenvolupament és, primer, seria una breu explicació perquè entengui les normes bàsiques o perquè entengui el robot. Llavors ja es posen en parelles, treballant aquí, per tant, amb un ordinador, i allà ja poden donar les ordres al robot, i després passen a l'aplicació pràctica, resolen tres missions, en aquest cas missió Mart, recollir una roca, salvar uns científics, i doncs desenvolupen les missions, i al final, un cop les han fet, si el taller dura uns 50-55 minuts, doncs la major part és que ells puguin aplicar uns 35-40 minuts. Al finalitzar doncs, se'ls passa també un petit tall de vídeo i una conclusió que se la fan entre tots, és a dir, els nostres editadors introdueixen el debat, però ells participen i porten doncs, les conclusions que volem que surtin és que han acabat treballant en equip i que i vaja, així s'han passat bé. Hem fet una missió a Mart que ens han muntat i teníem que programar el robot perquè pogués anar a rescatar els astronautes i agafar mostres de roques. Bueno, hem après a manejar els robots i a programar-los. I t'ha agradat? Sí, ha sigut molt divertit. Sí, perquè hem treballat en grup i hem vist com funcionaven els robots i això. És més divertit que estar segut a classe, això? Sí.